Sex Planis és el nom de l'exposició de Xavier Déu que acull la nau Coma Negra, al carrer de Consell de Cent. En llatí significa sis plans, però el que ens té més intrigats és el material que utilitza aquest artista, perquè això que veurem, Laura, és cera d'abella. Doncs sí, això que veieu és cera sobre tela, concretament, i amb pigment vermell. És l'obra d'en Xavier Déu. Bona tarda, Xavier. Bona tarda. D'entrada, explica'ns per què la cera com a element de la teva pintura. Bé, la cera és un material molt noble. El que vull dir amb aquest material és que les abelles, la vida de les abelles, allò que envolta el tema de les abelles, és extraordinari. Tots els productes que surten de la vida de les abelles són o bé curatius o d'una gran noblesa material. T'has inspirat en Rudolf Steiner i Joseph Beuys, que ja van tenir una sèrie de teories sobre això de que la vida de les abelles sempre era extraordinària i que se'n podia treure molt profit de tot el que venia d'elles. I a partir d'aquí has anat buscant diferents maneres d'expressar el teu art a través de la cera, no? Això mateix. Jo el que faig és fondre la cera en una temperatura determinada perquè quedi absolutament líquida i a través del paper o tela faig que el paper o la tela absorbeixi absolutament aquesta cera i a través de la diferència tèrmica es va creant unes imatges, uns dibuixos a la superfície d'obra. Molt bé, veiem-ho, no? Aquí tenim un llibre on has plasmat la teva obra. Aquí veiem una làmina preciosa en blau turquesa. Com has fet aquesta làmina en concret? Aquesta làmina, això és una transparència que poso a dintre d'una cubeta amb la cera líquida i immediatament la trec, i és el que deia, que la diferència tèrmica de temperatura fa que la cera vagi dibuixant unes formes que semblen com una pell. Anem a veure més, per exemple, aquest no té res a veure, aquest no deu estar fet de la mateixa manera. Bé, aquest ja fa un temps que està feta, llavors el que passa és que la cera agafa unes tonalitats, depèn d'allò que està a sobre. Com que en aquest cas hi ha un paper a sobre, la cera reacciona de manera diferent. Molt bé, us ensenyarem un altre perquè veieu la varietat d'estils diferents que ha trobat en Xavier amb la cera. Aquest sí que s'assembla més al que hem vist anteriorment, sobretot cromàticament, no? Sí, exacte. Això és un pigment a la grassa. Els pigments normals no serveixen, de color marró. I aquest, en canvi, és blanc i negre completament. Com s'ha aconseguit el blanc i el negre de la cera de les abelles, que té un pigment molt diferent? Bé, en aquest cas, és una fotografia i és com si fos un... És una fotografia sobre el paper. Molt bé, escolta, em deies abans que la temperatura, quan treus tu la làmina de cera, la temperatura que cada cop es refreda en qüestió de segons fa que totes les làmines que tu tens tinguin la sensació de que són com parts de la pell humana, no? Sí, exacte. El que passa quan el paper absorbeix la cera, aquesta superfície de la cera, al ser tan noble i tan extraordinària, fa que hi hagi, doncs, una caiguda a través de la diferència tèrmica que fa que sembli una pell. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ja veieu, és una exposició que trobareu aquí a la nau Coma Negra i que la podreu disfrutar fins al 15 de gener.